Benvinguts i benvingudes al concert de final de curs de l'Escola Municipal de Música de Navàs, mestre Josep Maria Castella. Fa goig veure, la veritat, la meitat d'aquest pavelló blau tan ple i quina manera de començar, Volia demanar un fort aplaudiment, encara que ja us heu anticipat que aquests músics de la Jazz Band estan a poder entrar per primera vegada tocant conforme caminaven. Ens vam realitzar la festa amb un tema de Joveris Blues. I res, dir-vos que això ha estat només un primer tastet del que serà aquest concert, un esdeveniment molt especial, per un any molt especial, el del 25è aniversari, segur que ho sabeu bé, i de fet tenim un número aquí que ens recordarà durant tot el concert. És per això que per fer honor a aquest quart de segle de vida, l'escola ha preparat un viatge musical que ressegueix la seva història, o més ben dit, la nostra història, la història de molts, inspirada pel mestre Josep Maria Castella, un músic que va deixar una profunda empremta al nostre poble amb cançons com la dels nans, les dels gegants o dels cascadells i que perdura fins a les generacions actuals. Així que, sense més dilacions, comencem el nostre viatge amb la Jazz Band de Navàs, Súria, un reflex de la diversitat i de la riquesa musical. Per gaudir al 100% de l'experiència, us volíem demanar que poseu els mòbils en silenci. Així us podreu submergir de ple en aquest gènere musical nascut a finals del segle XIX als carrers de Nova Orleans, a gairebé 8.000 quilòmetres de distància des d'aquí Navàs en línia recta. Ens interpretaran 3 peces, Horn of Puente, Foggy Day i Don't Mean a Thing, uns primers sons que ens transportaran al passat en tots els sentits. També als inicis de la nostra escola, recordant les melodies que van marcar el començament d'una gran aventura musical. Un fort aplaudiment.
town. Hand me low, hand me down. I feel no warning with such alarm. Your British Museum had lost its charm. How long, I wonder, can this thing last? But the age of miracles had passed. For suddenly I saw you there, and so far in London town the sun was shining
mentre acaben de muntar, què us ha semblat? Espectacular, oi? Doncs continuarem el camí amb el grup de guitarres, on les seves cadenes melòdiques ens portaran records dels inicis de l'escola. I és que la formació d'aquest conjunt va néixer al cap d'un any d'haver obert les portes i el seu creixement de fet ha anat increixendo, no? Com diem en l'argot musical. El següent curs, el del 2002-2003, ja es va desdoblar en 2 grups i actualment és el grup principal en la trobada de guitarres que cada any s'organitza des de l'Associació Catalana d'Escoles de Música de la Catalunya Central. Avui, alguns dels integrants d'aquell primer grup de guitarres han volgut retrobar-se i oferir-nos actuar conjuntament amb els alumnes actuals. Ens interpretaran un parell de temes amb Raindrops Keep Falling on My Head i Lily, i finalment acabarem també amb un duet de guitarres que ens tocaran Guitar Boogie Shuffle. És un tema que recuperem avui i que aquestes 2 persones ja van tocar fa 20 anys, cosa que ens fa una especial il·lusió. Així que sense més preàmbuls, els deixem que actuïn.
Una coseta molt ràpida. Aquests nois van tocar això fa 20 anys, com una audició de l'escola, quan en tenien 11 o 12. Ara ja és difícil, però abans era quasi impossible, però ho han fet de conya. I el Carles és alumne des del primer any. Llavors jo, com que no tenia gaires tècniques pedagògiques, l'únic que se m'acudia per motivar era dir que els compraria xutxes. I el Carles, per aprendre's l'acord de fa, que és molt difícil perquè s'ha de fer una celleta, li vaig prometre que si l'aprenia li compraria xutxes i el va aprendre. O sigui que avui jo crec que se'n mereixen unes també. I després d'aquest moment tan divertit, tornem ara a la música moderna per seguir connectant amb el passat i transportar-nos als inicis de l'escola, que va obrir portes amb dos professors, el Joan Vidal, que juguen abans trist de lluny, i ara aquí fan una pista, i el Pep Puig, que ara ens abraçava les paraules fa un moment, i 74 alumnes. I és que en aquest viatge musical no seria complet sense recordar totes aquelles persones que n'hem format part. I en aquest sentit, els alumnes, òbviament, en són una part essencial i per això no ens hem volgut perdre aquest concert. Alguns ja s'han infiltrat a la jazz band i al grup de guitarres i ara, amb els seus combos, una paraula que ve del mot combinació i que està formada per una petita banda musical que interpreta diferents estils de jazz i de música moderna, ens mostraran com han continuat el seu camí musical. Alguns d'ells formen part del primer grup de combos que va estrenar a l'escola als anys 1999 i 2000, que dèieu, fa una pila d'anys. I és que al llarg de totes aquestes dècades s'han format molts músics en aquesta disciplina. De fet, han estat la seva música no només aquí, sinó també a les escoles veïnes de Porreig, de Sallent, i fins i tot l'han portat als Països Baixos fa uns anys, al Festival de Joves Músics Europeus. Podríem dir que tots ells formen i tenen l'arena de l'escola allà on van. I avui ens interpretaran en un primer grup Mitterman i The Chicken i en un segon Josie i Spain.
Com va? Esteu gaudint? Esperem que sí. Ara haurem de desmuntar una mica l'escenari perquè comencin a entrar els més petits, així que si teniu, esperem que tingueu ganes de més, i perquè ara és l'hora de la veu del futur, no? Aquella veu dels més joves, dels més petits, que amb els seus cors, la seva innocència i el seu entusiasme ens porten al futur, diguem-ne, de l'escola. Les cançons les cantaran l'alumnat d'iniciació, de primer, segon i tercer de formació musical bàsica, i em recorden el llegat que aquells dos professors que van començar a l'escola continua viu, no? I no només això, sinó que ens porten la certesa de que les noves generacions s'estan formant amb els mateixos valors i amb la mateixa passió per la música que sentim tots plegats. O sigui que ja sabeu la dita, no?, d'aquí Navàs, poble jove i molt capaç. Escoltarem, doncs, els més petits amb Temps era temps i Cançó de Brés per una princesa negra. Gràcies.
Amb el pas del temps, les veus es fan més fortes i més segures. L'alumnat de quart de formació musical bàsica, música avançada i la coral nova ens porten de nou a un crescendo musical, tot demostrant que l'esforç, la dedicació i la constància es veuen recompensats al llarg del temps. I és justament això el que ha marcat el trajecte d'aquests 25 anys de l'Escola de Música i també el seu creixement, acollint persones de totes les edats amb l'objectiu d'oferir espais de creació, de formació i de difusió musical i, si m'ho permeteu, també de diversió. Ho veureu en les seves mirades quan comencin a cantar. Ells i elles ens porten a dos temes, el Sí, sóc jo i Another Day of Sun.
ara farem una pausa en aquest viatge per reflexionar sobre tot el que hem aconseguit, així que convidem a l'alcalde, Jaume Casals, a la primera tinent d'alcalde i delegada de l'àrea d'educació, la Joana Tarrés, i el director de l'escola, el Jordi Pujols, a compartir unes paraules amb tots nosaltres. Si podeu pujar. Bueno, tiro milles i així anem fent temps mentre... M'he pensat, Bueno, bona tarda a tothom. En primer lloc, vull agrair a totes les persones que han fet possible aquesta celebració. A l'AMPA, per fer la feinada en la decoració, el servei de barra i per estar sempre al peu del canó pel que se'ls necessiti. De fet, aprofito també per convidar-vos a aprendre alguna cosa i col·laborar amb ells. A les famílies i els alumnes que curs rere curs confien en l'escola per seguir portant i fent créixer la seva música. Els exalumnes, tant els que han seguit fent música com els que hem hagut de treure la pols dels instruments. Deu ser que el pas per l'escola no deixa indiferent. Però per sobre de tot, a l'equip humà que dia rere dia i des de fa 25 anys fa que l'escola tiri endavant. De fet, és això del que vull parlar-vos avui, des de la perspectiva d'una exalumna a qui el seu pas per l'escola no va deixar indiferent. Des que he sabut que avui havia de dir unes paraules, he estat donant voltes a què podria dir sobre l'escola i he arribat a la conclusió que parlar d'ella no té sentit si no es parla d'equip, vocació, dedicació, esforç i sobretot amor. Amor cap a la música, cap a l'educació, però sobretot cap al poble de Navàs. Durant aquests 25 anys, l'escola ha format i fomentat la vida i el teixit associatiu de Navàs, fins a arribar a ser un puntal indispensable i un referent com pocs hi ha. Des dels grups de gralles que tantes vegades han acompanyat els gegants, els concerts de final de curs a la Fira de Primavera, les caramelles, o els molts grups de música que tenen les seves arrels a l'escola. Dedicació, vocació i esforç per fer que dels primers 2 professors i 74 alumnes amb els que van obrir les seves portes passem ara als 15 docents i més de 250 alumnes. També per fer realitat les colònies, els viatges a Itàlia, les setmanes de síntesi i tantíssimes altres idees que al principi semblaven esbojarrades però que amb dedicació i esforç han aconseguit tirar endavant. I equip. L'escola és un grup de músics que rema incansablement per transmetre els seus coneixements, per no només fer créixer la música dels seus alumnes, sinó també per fer-los créixer com a persones. L'escola és el Jordi, tenim-ho tot sempre controlat, i jo encara no sé d'on treu el temps per fer-ho tot. És el Pep, fent feina de formiga, sense cansar-se mai. És la Mercè Sangrà, amb la seva veu dolça. És el Francesc, metòdic, amb les seves idees ben clares. És el Pau, sempre a punt. És la Mercè Redorta i l'Elu, que van ser alumnes i són el clar exemple que a l'escola s'hi formen grans músics amb molt de talent. És l'Alba i la Cristina. És el Marc, la Laia, el Dani, la Marta, l'Albert i la Laura. Però també són totes aquelles persones que en algun moment ens han acompanyat. A tots i a totes vosaltres, moltes gràcies per fer-ho possible. Puguem seguir gaudint de la bona música feta a Navàs. Moltes gràcies. Bé, ser l'últim i després de tot el que diu la Joana, poca cosa tinc a dir. Bàsicament, jo soc de la vella escola, quan dic de la vella escola vull dir que soc de l'escola de l'Assumpció Calderer, al carrer Balduària, fa més de 40 anys, doncs allà anava a classes de música. No he tingut el plaer de ser alumne de l'escola de música de Navàs, però sí que vaig ser alumne d'aquella escola pionera en el seu moment, en la qual cada any hi havia tongades de 6-7 alumnes com a màxim per curs. I allà únicament hi fèiem piano com a únic instrument, fèiem solfeig, fèiem dictat i poca cosa més, que hi era molt, però clar, veus ara tot això, tota aquesta varietat d'instruments,
que cada any tenim més de 20 alumnes com a mínim per curs que pugen, dius, ostres, han canviat els temps i per sort, a millor, no? En un context en què tot va a la contra, on realment fa molt goig, el que hem pogut veure avui aquí, fa molt goig que siguin 25 anys ja d'aquest projecte. Jo, el 2011, quan vaig ser alcalde la primera vegada, vaig agafar la regidoria d'Educació i amb això m'implicava acompanyar l'escola de música, com ho està fent ara la Joana, no tan bé, però acompanyar l'escola de música, i em vaig trobar que el segon mes, el mes d'agost, ens deien que retallaven la subvenció, que retiraven la subvenció que donava la Generalitat a l'escola de música, que era bastant important, que a dia d'avui encara no l'han tornat, i és un pilar bastant important que feia que el cost de l'escola de música fos menor per tots vosaltres i també per l'Ajuntament. I clar, ens hem trobat que hem seguit donant suport a aquest projecte, perquè crec que és molt important, perquè creiem que és una inversió en el futur de tots plegats, és una formació de tots com a persones que creiem que és molt important, que ja seguissin aquest projecte, que l'hem de seguir aprofitant i mostrant-lo com és amb la Jazz Band, com els concerts d'avui, com moltes altres actes que estem fent, que realment val molt la pena, que fan veure a qui no dins de l'escola de música que sí que val la pena mantenir viva aquesta feina, encara que ens costi uns diners a l'Ajuntament, encara que ens costi uns diners als ciutadans del nostre poble. Per què? Perquè estem formant músics del futur. Hi ha molta gent que ja estan vivint de la música i han sortit de la nostra escola. Per tant, i tots aquests que hi ha aquí darrere, molts d'ells també segurament podran viure la música i si més no hauran aconseguit una passió en la qual podran formar-se i guanyar-hi molt a nivell educatiu. Soc docent i simplement quan m'he trobat a veure aquests alumnes meves i quan penso el seu rendiment acadèmic i sé que ara està a l'escola de música, crec que ho entenc tot. Però res, tot plegat, que sigui per molts anys aquesta escola de música, que per molts anys podeu seguir educant a tots els adolescents en recs i algun del Brocant també. Moltes gràcies per ser-hi. Bon dia, jo no estic gaire acostumat a parlar des dels faristols. Jo volia parlar una mica de les llavors, de quan volem fer una cosa sempre hi ha algú que té una idea i planta la llavor. Després aquesta llavor a vegades creix, a vegades no, però en aquesta ocasió sí que ha crescut i aquesta llavor la van plantar el Joan i el Pep Puig. Joan. Gràcies. Jo si vols pujo, però vull parlar. El Pep també el tenim per aquí, no sé, Pep, clar. Ells van plantar aquesta llavor i després han explicat mil històries que movien pianos i van fer les mil i una per... Jo vaig arribar 5 anys més tard i tot això no ho vaig viure, però m'han explicat. I després han anat visquent aventures, me'n recordo molt de l'aventura a Eivissa, la Mercè Sagrà segur que també moltíssim, amb el vaixell especialment, i després han vingut moltes altres, Holanda, han vingut Itàlies, Mallorques, han vingut de tot. Volia tenir també un record molt especial per a dues professors que en aquests moments són de l'escola però estan malaltes, la Cristina i l'Alba, que també esperem que recuperin. I també dir-vos que dirigir aquesta escola en realitat amb aquest equip de professors és molt fàcil perquè tots són moltes idees i molt creatius i que per tant la meva feina es facilita molt en aquest sentit. I res més, donar les gràcies a l'AMPA per tot aquest muntatge que hi ha hagut una feinada enorme, com podeu veure. També les gràcies a tots els alumnes i exalumnes que han participat aquests dies, tant divendres com avui, que hem vist moltes cares conegudes i ens hem emocionat molt tots i ara estic parlant amb vosaltres un punt emocionat. I també a l'Ajuntament per tot el suport. Hem passat moltes dificultats i sempre hem tingut el suport i això és d'agrair. I a tots vosaltres, perquè tot això no tindria sentit si no estiguéssim tots aquí donant suport a la música i el que deia ara fa un moment l'alcalde, que és molt important, entendre que això no és una
pèrdua de diners, diguéssim, sinó que és una inversió. A vegades és molt fàcil veure quan es fan edificis o quan es fan, jo què sé, un pavelló com aquest tan xulo, no? Tothom veu que hem fet un pavelló. A vegades la música, si inverteixen els diners, els resultats es veuen al cap de forces anys. En l'art passa aquestes coses. I per tant, molt agraït que aquí a Navàs, això us ho diuen de Gironella, que tingueu tot això, que tingueu tant apreci per la música i tant estima per la música. Moltíssimes gràcies. El nostre viatge culmina, ja ho veieu, amb alumnes, exalumnes, professorat, tots units en una gran celebració musical i farà goig veure com són totes aquestes veus juntes, com deia la Joana, aquelles que no volen treure la pols i aquelles que continuen entrenades. Totes elles formen part de l'ànima de l'Escola Municipal de Música i d'aquests 25 anys d'història, per on han arribat a passar un miler d'alumnes i a dia d'avui el formen un equip docent de 16 professors i professores i gairebé 250 alumnes, que es diu Ràpid. Interpretarem dues peces que simbolitzen la unió i el suport que ens hem donat mútuament al llarg de tots aquests anys. La primera és Lean on Me i la segona serà Perquè Ti Amo. We are the soul.
recordar, oi? Doncs res, esperem que us hagueu emocionat amb aquest concert tan especial per cloure el curs 2023-2024 amb una mirada al passat, inspirats pel mestre Castella i fent honor a la trajectòria de l'escola, que ha anat evolucionant al llarg d'aquests anys, però que conserva el mateix esperit, que és ensenyar a gent de totes les edats aquell llenguatge musical que arriba a tots al nostre cor, que és la música. Així com contribuir a impulsar la cultura musical del nostre poble. Els que n'hem format part ho sabem bé. Gràcies per ser part d'aquest viatge musical, per portar la música a Navàs i per fer que creixi i evolucioni i fins i tot la coneguin més enllà de les nostres fronteres. Tenir avui aquest pavelló tan i tan ple, a més en un dia d'eleccions i que no acompanyaven el temps, fa que puguem sentir-nos-en ben orgullosos tots plegats. Així que, sense més dilacions, s'aixeca, diguem, l'espectacle i mentre tothom va sortint sí que aprofitarem per fer una fotografia conjunta de record amb totes les participants. I de nou, moltíssimes gràcies a tothom i tots junts, llarga vida a l'Escola de Música!